Hola, com estàs? Em dic Caral Jorba i vinc del món de la psicologia i acompanyo a persones, a parelles, a ser més felices en les seves relacions. Tot i així, que vinc això d'aquest món més emocional i més mental, com sabem, tot està tan relacionat i som un tot indivisible, inseparable. El fet de que vingui de la dansa m'ha donat aquesta visió més integral i a nivell personal jo em moc a diari, faig exercici, faig els meus estiraments i he decidit fer uns vídeos per compartir amb vosaltres aquest moviment i així ens motivem i ens movem juntes. Són sèries curtes que es poden, si vols més intensitat, repetir i si no, saps que en uns 15-20 minuts, pam, estàs ja resetejada, canvi d'estat per anar a la següent objectiu que tinguis al dia. Una abraçada.